La consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, ha assistit a l'acte de commemoració del 83è aniversari de l'inici de la Batalla de l'Ebre, a la cota 705 de la Serra de Pàndols, al Pinell de Brai. Com cada 25 de juliol, s'ha fet un homenatge a les víctimes i combatents de la que va ser la batalla més sagnant de la Guerra Civil i una ofrena floral al Monument de la Pau, tal com ho explica la consellera. Aquí, recordem, hi van perdre la vida una part molt important dels joves del nostre país. Més de 100.000 baixes entre ferits, morts i desapareguts de diverses generacions, però bàsicament totes elles persones molt joves. Però a més, les comarques de la Terra Alta i de la Ribera d'Ebre hi van perdre el 15% de la seva població. Un dels supervivents de la batalla, Salvador Farrés, recorda com va viure aquella època, marcada per la seva escassa edat. Jo me'n vaig passar, però d'altres no. Pobrets, que no tenien cap culpa. Ja està bé, que 17 anys se'ns emportin de casa. Jo no sabia on anava. No sabia on anava. El primer que vaig veure va ser allà a la serra de... Era per allà, Sorto, per allà. Un ferit que pujava en una camilla amb una cama tallada. Dic, ostres, ara sí que saps on vas. Ara ho vaig saber. Però allò es va acabar. Enguany s'ha hagut de celebrar en un format més reduït per les mesures sanitàries contra la Covid-19. L'homenatge es fa cada any des del 1980. Fins l'any 2014 l'organitzava l'Agrupació de Supervivents de la Lleva del Vivero 41. A partir de llavors, les institucions han agafat el relleu i la consellera ha refermat aquest compromís. El Memorial Democràtic, que de la mà d'ajuntaments, consells comarcals i entitats, ha fet una tasca ingent en la recerca, en la localització i la identificació de persones desaparegudes, en la restauració de les víctimes, en el coneixement de la Segona República i de la Generalitat Republicana, o també en la recuperació i senyalització d'escenaris de la guerra per a recuperar així també la memòria democràtica. A les víctimes els ho devem, i com a societat, tots plegats, ho necessitem, perquè el coneixement és un antídot davant dels totalitarismes que rebutgem en qualsevol de les seves diverses manifestacions. En paral·lel, durant aquest mes de juliol es fan tres camps de treball per a joves d'entre 14 i 17 anys, a camps vinculats a la Batalla de l'Ebre, amb l'objectiu de recuperar trinxeres i vestigis d'aquests llocs històrics i iniciar-ne les tasques de rehabilitació.